Hola, bona tarda a tots i a totes. Tornem a estar aquí amb una nova lectura de primavera. Aquest cop amb un premi Josep Pla del 2019, Marga Artigau, La vigília. Aquest llibre és un llibre amb una forma literària molt especial, que val molt la pena, que ens explica la història de dos germans. Dos germans que tenen una relació entre ells molt especials i que la seva història, que ens l'explica un protagonista que té molt a veure amb Marc Artigau, perquè també treballa a la ràdio, també és escriptor, també fa petits contes que ens explica cada dia a través de la ràdio. Per tant, té com una mica d'alter ego amb el propi autor. Doncs aquest protagonista ens va explicant la història dels dos germans, una història que l'autor haurà d'anar, que el protagonista, perdó, haurà d'anar reconstruint a través del que en aquesta mena de thriller ell haurà d'anar reconstruint, haurà d'anar descobrint, haurà d'anar trobant cada una de les peces del puzzle del que ha estat la història de la seva vida des de que era infant, no? I la separació de gairebé 50, 40, 50 anys entre la seva infància en el moment en què passen els fets i l'actualitat, no? Aquesta és la història que ens explica a Marc Artigau a La vigília, aquest llibre que va ser Premi Josep Pla 2019. I en aquest llibre, Marc Artigau, sobretot el que ens parla és de la humilitat com un mirall, no? Com aquell mirall que ens parlava en Salvador Espriu, no? La veritat és un mirall que a l'inici de la creació es va trencar en mil pedaços, no? Que ens explica en la primera història de l'Ester. I cadascú només tenim un tros d'aquest mirall, no? I el protagonista té alguns trossos d'aquest mirall i els vol recompondre, però no té tots els trossos del mirall, no? En Rossinyol, en Espriu, en Oscar Wilde ens parlava en Cortázar, en Montcada, en Cabré, ens parla d'aquesta veritat a trossos que l'hem de recompondre i que forma part de nosaltres mateixos, no? Aquesta veritat és la que el pare del protagonista posa en dubte la necessitat de conèixer-la, no? Perquè no cal saber tota aquesta veritat d'estar sobrevalorada, no? L'empatia entre les persones a vegades és més important que la veritat, que saber el mirall trencat, no? Que recompondre'l. Potser és més feliç sense saber totes les parts de la veritat, però vivint dintre d'una mentida, però estimant-se entre tots plegats. I aquesta és la història que ens explica una mica des d'un punt de vista, des del punt de vista de l'empatia, no? De si és més important l'empatia entre els personatges que no pas saber la veritat de tot el que ha ocorregut a cada un dels personatges. Això és una mica un dels punts de vista que en Marc Artigau ens intenta explicar a La vigília. Destriar també que un escriu del que un viu, no? Les decisions que prenem cada dia dins de l'amor, dins de la memòria, dins dels records que creem en la nostra vida, no? En algun moment parlem, no? Es parla en la novel·la, La vigília, parlem nosaltres en el nostre dia a dia de ser més bones persones, de ser més empàtics, de ser més estimats, de ser més justos, no? Això ens fa més bones persones realment. Borges deia que els grans temes de la vida, per exemple, eren l'amor, la desolació, la fraternitat, l'amor i també el desamor, navegar entre la vida i la ficció, i que la literatura era empatia, no? I part d'aquests temes són els que tracta Marc Artigau a La vigília, no? Diguéssim que d'alguna manera segueix aquests temes en la seva novel·la, intenta navegar entre l'amor, el desamor, la mort, no? I veure la fraternitat, no? Aquest vincle tan important que és la fraternitat, no? L'amor entre dos germans, no? És un altre dels temes que en Marc Artigau ens tracta amb La vigília amb molta potència, diguéssim, no?
L'altre tema que tracta i que és el que farà de lligam, el que farà de fil a tota la novel·la, diguéssim que és la memòria, els records. Els records configuren la nostra identitat, no? Tant els que recordem com els que pensem que recordem o els que ens hem fet a nosaltres mateixos, no? La novel·la ens parla de fer un relat de mida, no? De reescriure la nostra identitat. El relat et guanya, no? Et reescrius a tu mateix els records per ser feliç, no? Per fer-te a tu mateix feliç. Formes la teva pròpia identitat, el teu propi relat, la imatge de qui ets. I aquesta identitat està formada per la genètica, perquè acabes fent el que fan els teus pares, allò que deies que mai a la vida faries, per exemple, no? Però també el que et dona la cultura, el que et dona la societat que et envolta i que acaba construint aquest relat, aquesta identitat de tu mateix, no? Diguéssim, llavors acabes sent una conformació, una identitat de totes aquestes parts de tu mateix, d'aquests records, d'aquesta construcció que et fas tu mateix. Llavors la novel·la comença un dia feliç que acaba en tragèdia, no? Un dia que podem entendre com un moment de plenitud per al protagonista, de felicitat dins de la família, i que amb una família que té un fill i que uns anys abans de néixer el protagonista, i que tot és feliç, tot sembla molt bonic i que acaba en tragèdia, no? I aquest fil d'aquesta tragèdia és el que el nostre protagonista vol desentrellinar, vol trobar aquests trossos del mirall, vol reconstruir aquest mirall trencat. El títol de la vigília és el moment previ en el que estàs bé, en el que ets feliç, en el que abans que les coses funcionin malament, en el que passi aquest fet tràgic, no? En què hi ha moltes fases fetes, no? En què celebrem la vigília, no? De l'avançada dels moments importants, no? És el moment previ a que tot passi, la vigília del Cap d'Any, la vigília de Reis, la vigília de Tots Sants, són els moments importants de la vida, no? O sigui, allò que estàs esperant en candeletes que passi, no? I en el cas de Marc Artigau, a la vigília, el que passa és el fet tràgic, no? Que canviarà la vida d'aquests dos germans, que canviarà la vida d'aquesta família, que canviarà la vida de tot plegat i que és el fil conductor del que passarà al llarg de tota la novel·la, no? També és interessant com Marc Artigau utilitza les lletres, no? Utilitza les paraules, utilitza el fet narratiu, el fet de la paraula en si, dintre de la novel·la, com part de la ficció, no? Diu en un moment donat, després us llegiré un tros, les lletres dicten sentència, has de passar comptes amb la ficció, no? Els títols estan numerats per lletres, de la Z a la A, com amb tota la besedari, juga també amb les paraules, amb palíndroms, jocs de paraules, en anagrames, girs, juga sempre amb les paraules, no? O sigui, en tot moment Marc Artigau intenta fer uns jocs de paraules i uns jocs amb nosaltres els lectors, de manera que aquests jocs ens fagin intervenir, ens interpel·lin i ens fagin intervenir en la novel·la, no? De manera que siguem partícips del que passa dintre d'aquesta novel·la. La mare diu que escriure et tornarà trist, li diu al protagonista, que com us dic també és escriptor, no? Ell parla de llavors molt també, com és escriptor, del procés de l'escriptura. O sigui, en Marc Artigau utilitza en part aquesta novel·la per parlar del procés de l'escriptura, no? De com cal deixar el relat a la nevera, no? Per coure'l, per saber que allò s'ha de relaxar, s'ha de polir, s'ha de deixar un temps en pau per veure com funciona, etc etc. S'ha de reescriure, s'ha de desestimar coses, s'ha d'escollir què va millor i què va pitjor, i al final ens trobem amb aquest relat que és la vigília, que tots són petits miralls que ens mostren a cadascú dels personatges, relats dintre d'un relat, no? Cada capítol és com un petit relat d'altres relats, no? A cada un dels personatges, que fan de mirall de cada un d'aquests personatges, que ens expliquen la seva psicologia, que ens expliquen com són cada un de
com petits microrelats que cita ella a la ràdio, no? Com el Club de la Mitjanit, del que el propi autor participa o ha participat, no? Que participa primer amb en Pere Escobar i després amb Jordi Basté, no? En algun moment ens preguntem amb aquestes semblances, no? Si és l'única versemblança que hi ha entre el Raimon i el protagonista i el Marc Artigau, no? Si en Marc ha posat doncs, com a escriptor moltes de les coses que ell mateix faria com a l'hora d'escriure o a l'hora d'entendre com s'escriu el procés d'escriptura, no? L'ha posat dintre d'aquest protagonista, no? Bé, doncs una mica seria això, no? La manera que té d'entendre en Marc Artigau com s'escriu, i aquest emmirallament en els personatges, no? Aquest emmirallament en la identitat de cada un dels personatges, aquests fragments de vida, no? Que van construint tota la vida de cada un dels personatges i com el protagonista intenta redescobrir la seva pròpia vida i la de la seva família, no? Us llegiré un petit fragment, no? Que a més és a l'inici, o sigui, que parla precisament d'això, no? És impossible destriar el que un escriu d'allò que un viu. Les paraules es barregen amb els dies i la línia difusa que separa el record del conte es confon. Diuen que tard o d'hora les lletres sempre acaben dictant sentència. Jo hauria volgut viure dins de moltes històries que vaig escriure per a la ràdio. Fins i tot d'adolescent hauria viscut en el vers d'algun poema, aquella passió desaforada, en una habitació petita però lluminosa a l'estiu, compartir una ampolla de vi i el dubte de si viure val la pena, ara que la inèrcia ha vençut el dubte, tastar boques i cossos que se'n van escapar, conèixer gent i passar per dins seu, o que aquells passessin per dins meu sense fer-nos mal. Però un no pot aspirar a la glòria sense embrutar-se. Aquesta història comença i acaba al bosc, encara que en el principi i al final ens hagin devorat quasi 50 anys. El relat comença quan encara no sóc ni un pensament fugaç en els plans dels meus pares, quan la primavera és un cap de setmana de finals de mes de març i tots tres, el pare, el Blai i el meu germà gran, travessen mig Catalunya amb un coupé 850 de color vermell en direcció a una casa perduda. Imagino una casa rural, a la muntanya, que els deixa un amic. En Blai tenia 5 anys i cantava al seient del darrere. No portava ni cadireta ni cinturó de seguretat. Quan li venia de gust saltava cap endavant per riure als braços de la mare. Blai, torna-la a cantar, torna-la a cantar. Patim, patam, patum, homes i dones, gal de cap dret. Hi ha molts fragments perduts, trossos en blanc, a la meva novel·la. Per exemple, no sé com es van conèixer els pares, però ho puc imaginar. I fer veure que és de debò, que es van agradar perquè vivien al mateix barri i el pare treballava de noi dels encàrrecs i devien coincidir. I vés a saber què van dir l'un i què va respondre l'altre. Encara que sigui tòpic, faré veure que ballar junts en un embalat de festa major a la dècada dels 50 era una manera discreta d'enamorar-se. Però tampoc no ho sé i suposo que és irrellevant per la meva novel·la. Com el pare del noi dels encàrrecs es va convertir en un comercial d'una empresa d'extintors que viatjava sempre atrafegat per tota la península Ibèrica, Itàlia i França, ni com la mare va acabar de secretària en una botiga de roba al carrer Muntaner, perquè van decidir viure al barri de Gràcia de Barcelona, perquè el seu primer fill li van batejar amb el nom de Blai, l'únic nom real de tota aquesta història, no ho sabem mai. Bé, i fins aquí, doncs, el que sabem, aquests trossos de mirall, aquests fragments que el nostre protagonista intentarà reconstruir, tot això que no ho sabrà mai, perquè hi ha trossos de mirall que estan perduts per sempre, però que en Marc Artigau ens crida a que intentem reconstruir-lo amb el seu protagonista i que ens porta fins al final d'una manera ràpida, estratègica i amb molts jocs de paraules, amb moltes ganes de que t'atrapi la lectura fins al final.
una lectura molt recomanable que ben aviat, la setmana que ve, comentarem a la Biblioteca de l'Hisenda de Montcada, en el Club de Lectura de Novel·la, i que us recomano a tots i totes si teniu ganes de llegir-lo, perquè us vindrà molt de gust. Fins aquí aquesta lectura de primavera. Moltes gràcies a tots i a totes.